El diputat d'Hisenda, Toni Gaspar, ha presentat el projecte de pressupost de la Diputació de València per a 2018, que amb un increment de 38 milions d'euros respecte a l'anterior exercici, s'aprovarà en el ple del 19 de desembre, abans de Nadal. El pressupost supera els 472 milions d'euros. El nou pressupost presenta a més una important novetat, com és l'eliminació dels convenis singulars, que al final de l'anterior legislatura estaven en 18 milions d'euros i que s'han reduït de forma progressiva fins a retirar-los definitivament del pressupost per al pròxim curs. Els pressupostos de la Diputació per a 2018 pivoten sobre els mateixos principis que pivotaven el 2017. La major quantitat de diners per als ajuntaments, un gran pla provincial d'inversions, un fons de cooperació complementant el de la Generalitat i una novetat, s'han acabat els convenis singulars, s'han acabat les ajudes discrecionals de presidència, que era una de les intencions que tenim des del principi. El pressupost contempla una partida de 20,6 milions d'euros per a reeditar el fons de cooperació municipal al costat de la Generalitat, amb ajudes directes als ajuntaments que poden destinar-se tant a inversió com a despesa corrent amb tots els ingredients que li en l'any passat, de tots els programes que estaven en marxa, de les escoles, d'ajuda de rehabilitació d'escoles, de centres de dia, de tots els programes que teníem amb aquests dos pilars fonamentals i damunt amb dos reglaments que han treballat durant aquest any passat, que són el, regla, el, el reglament de subvencions, el, el, el reglament que regula les subvencions i el reglament de fiscalització limitada que agilitzarà les subvencions. I a banda, un nou document que serà com una carta, un pla estratègic de subvencions en el què els ajuntaments disposaran en el primer quatrimestre de l'any de totes les subvencions del seu abast, eh, volem executar aquest pressupost 2018 per a millorar la gestió de la Diputació en els ajuntaments i que al final els ajuntaments milloren la qualitat de vida de tots els seus veïns i les seues veïnes. L'altre gran eix que sustenta l'autonomia municipal per la qual ha apostat l'executiu de Jorge Rodríguez és el SOM, el Pla de Serveis i Obres Municipals, que en 2018 comptarà amb una partida de 35 milions d'euros per a invertir en les comarques valencianes. I altra de les partides importants serà la de carreteres, que amb el manteniment i la seguretat com a objectius prioritaris s'anirà als 40 milions d'euros.